Durant els mesos de febrer i març és la millor època per fer la plantació de fruiters. Si esteu pensant en posar un fruiter o fer una petita plantació, és el moment més idoni per buscar. Podeu seleccionar planta, bé sigui a bossa, arrel nua o entestada, depenent del tipus de planta que vulgueu posar. Consells a buscar. Primer de tot, assessoreu-vos bé de l'espècie que planteu, bé sigui el cirerer, nesprès, quins avantatges té, quan floreix, quan surt el fruit, etc. És interessant saber totes les característiques perquè així entendrem millor com treballa aquell fruiter. Ara, en aquest moment, quan ja no hi hagin les glaçades, s'hauria de fer un tractament preventiu d'oli més coure. Això el que fa és fa una capa que mata les formes hivernants dels insectes. Penseu que, encara que no hi hagin fulles, els insectes, amb les seves formes larvàries o ous, estan en l'escorça dels arbres. Llavors, amb aquest tractament d'oli i coure, el que es fa és es trenca aquest tipus de forma hivernant i podrem tenir menys problemes quan vingui la temperatura i faci la flor i la full. Per tant, recordeu, un tractament d'oli i coure és indispensable per tenir fruiters sans i grans. Si desitgeu tenir fruiter i no teniu espai, no us preocupeu perquè també tenim fruiters nans. Són fruiters genèticament preparats que, com veieu, no creixen més. Encara que vagin passant els anys, aquesta planta no passarà del metro 50. És un fruiter normal, bé siguin cirerers, nesprers, albaricoquers, que fan fruit exactament igual. El que passa és que no tenen el creixement que es convertiria en un arbre ben desenvolupat. Llavors, si teniu una terrassa o voleu fer amb un test, aquí teniu una solució per tenir un fruiter a casa.